Visca Planes! Visca Planes! Endavant Villarreal! Endavant! I desfainats. Bueno, Jaume, primer que res, Jaume, és que això va per tu. Mira lo que m'has fet comprar pa que em deixes el passe per entrar a veure al de Barça. Bueno, no res, desfainats, estem així un dia més, una setmana més, vídeo YouTube. Anem a preguntar un poc a la gent, pues la prèvia del partit, no sé, anem a veure què opina la gent, però així tenim material de la UGI, foco de la UGI, si és que UGI grande per patrocinar-nos. Bueno, anem a preguntar a la gent, a veure què va. Bueno, primer que res, sensacions prèvies al partit. Les sensacions són bones perquè estem ja... La liga és mala ja. A veure, és que hi ha una diferència entre el Villarreal de Champions i el Villarreal de Lliga. Claro, això és veritat, però anem a per totes avui perquè el Barça també està mal. I és el nostre camp, la nostra afició i... La nova era de Xavi. El equipo está mal, pero en Xavi millorarem i poc a poc anirem a millor, segur. Bé, la Lliga n'hi ha que millorar molt, però pense que avui és un rival fort i contra rivals forts el Villarreal sempre se creix. Va guanyar el Villarreal, espero que no. Suposa que anireu a veure el Villarreal, no? Si no és que feu així. Tu sí? Sí. Aneu a veure. Prèvies al partit. Crec que són positives, a veure si n'hi ha una victòria. Home, jo crec que sí estarà complicat, sobretot Xavi, el primer partit fora, jo crec que... Li teniu por a la nova era Xavi? Home, jo crec que ho farà molt bé, però encara és pronte. Encara poden rascar alguna cosa. Por té Xavi, si sap jugar, Gerard Moreno. Antes ja estava plorant un poc dient que si el cap era xicotiu, que no sé què. Xicotet és ell, no, però ara en sèrio, el Barça, home, amb Xavi jugarà millor, no està clar, però... Home, també té una mala ratxa. Sí, a això és el que me referí jo. El Champions també a lo millor tocat, un empat. Claro, jo crec que que podem guanyar avui amb un bon partit i sobretot espere que jugui algun delanter avui, perquè jo crec que va ser el que va faltar l'altre dia en Champions. Sí, va faltar un poc execució. Sí, van jugar bé, però si no hi ha un delanter que... 3 paraules? Esperem avui guanyar, esperem. Li tenim por a la nova era Xavi? Home, jo crec que no. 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 Bueno, es tira de menos a Gerard Moreno, a veure quan ve, no? Sí, jo crec que és una peça fundamental i necessitem que torni pronte per dar el marcagols. Tot d'execució, perquè falta ahí la cama que... Ja, de hecho, de falso 9 que jugue sempre també i un poc de referència, fa falta. ¡Molt! Es que es dels únics que marca. Se nota que no está. Paco Alcácer... No. 2-0 al Barça y sin Messi. Ahí está. Que Messi cuando está aquí nos jode siempre, claro. Y Gerard Moreno desde el banquillo también marcará. También, eso sí. Él animará un poco de allí. Falta un delanter perquè no acaba de aguantar una a día y en Paco Alcácer no sabemos lo que pasa. Y a Ansu també se li tira de menos en el Barça, ¿eh? A Ansu y més que a Ansu a Messi, que la primera temporada sense ell pues se nota. Pronòstic d'avui o què? En 1-0 me conforme. No, 2-1. 3-1. 3-1? Ojalà, ¿eh? M'agradaria molt. Anem de festa aquesta nit. Sí. Amb tu també, si vols. Vos encontrem, Celia. Jo pense que 2-0. 0-2, doblete de Memphis. Empate. ¿Empate? Guanyarà. Per favor, agarreu d'ahí. Teniu que dir Visca Planes. Visca Planes! Visca Planes! Endavant Villarreal! Endavant! Endavant, no? Endavant Villarreal. Endavant Villarreal. Molt bé, vinga. Endavant Villarreal. Endavant Villarreal. Força Barça. Es Moy Gómez. Y hace el 24, Alfonsito Pedraza. Bueno, el dia després de desfaenats
ja ha acabat. Esperem que guanyi perquè encara no s'ha jugat, claro. Vosaltres ja ho estareu veient, ja haureu vist el resultat, però nosaltres encara no, anem a entrar així al camp i no res, a veure què fan. Bueno, espera que vaig a ensenyar-vos la bandera de Planes. A veure si en bona sort vos puc posar unes imatges meues en la tele.